Si miro enrere, m'adono de totes les coses que he après, de totes les persones que m'ha agradat conèixer, de com he ampliat els meus cercles. 6 anys d'il·lusió, d'entrebancs, d'esforços, d'errors i d'èxits, i també 6 anys de passió, que hi he posat, que hi hem posat, quantes hores dedicades al compartir. Mentre el camí es recorre, un no n'és prou conscient, però els darrers 6 anys hem après moltes coses. 6 anys de compartir, 6 anys de compartint. Compartint és motivació. El 2005, quan sentíem a parlar de gestió del coneixement, ja ens agradava i podíem intuir què volia dir aquest terme, però no sabíem com ordenar el coneixement que teníem ni com fer-lo aflorar de manera que ens resultés útil als treballadors i també a l'organització. Havíem de superar el model formatiu tradicional i els pares del compartim, el Jordi, el Sergio, l'Antonio, el Jesús i el Mario, ja dissenyaven el funcionament del programa. Compartint és aprenentatge intel·ligent. Apreníem què era el learning by doing. Descobríem l'aprenentatge informal, els diferents tipus de coneixement, les eines 2.0 i els PLE. Compartim és realitzacions en equip. Vam aprendre de Tian Wenger que calia conrear les comunitats de pràctica, caldria preparar el terreny, triar bé les llavors, abonar-les i regar-les, treure les males herbes i cuidar bé la planta, la comunitat, perquè creixés bé i sana. I de seguida van néixer les primeres comunitats. Amb el temps, en vam descobrir els factors d'èxit, l'E moderador, la metodologia de les comunitats de pràctica, l'E Catalunya, les jornades de bones pràctiques i els incentius professionals. Compartim és millorar. El compartim es va anar fent gran i ens demanàvem que expliquéssim l'experiència a diferents llocs i països. I van arribar els premis, el millor cas pràctic de l'any a l'Expo e-Learning de 2010 i el millor blog corporatiu 2009 als Premis Blogs Catalunya. Quina vergonya em va fer recollir aquest premi a Vic en representació de tantes persones. Però un cop passat el moment, va ser tot un orgull ser la cara i la veu del compartir. El programa Compartim és un valuós constructor de relacions. Darrere de tot això, hi ha una tasca poc visible del compartir. Gestió, calendari, organització d'activitats, publicacions al web i a les xarxes socials, alta de membres a eCatalunya, seguiment de la participació, l'Anna, la Cristina, la Marga, tantes altres persones. Gràcies a elles funciona tot l'engranatge del compartir. Compartir és una alquímia complexa. Compartim és crear vincles, és companyerisme. Compartim és remoure les consciències, és canviar la manera de treballar, és fer noves amistats, és entendre la feina de diferents col·lectius professionals i de l'organització, és produir coneixements per desenvolupar millor la feina, però per sobre de tot, el compartim som un conjunt de persones apassionades amb ganes de compartir i de conèixer. Compartint és emoció. Fent servir la metàfora de Wenger, les comunitats de pràctica són històries d'amor que comencen amb petits flirtejos que van creixent i donen lloc a la passió. Una passió que sovint es manté en una fase de plàcida maduresa. Una passió per compartir que ens arrossega a tots els que treballem dins i fora de les comunitats. Compartir és connectar persones. Compartim és un viatge al futur.